estem fent, perquè les dades són lamentables. L'any passat, a la ciutat de Lleida, l'any 2018, es van robar cables per un import lineal de 20 quilòmetres, amb un cost pels serveis municipals i pels pressupostos municipals de prop de 300.000 euros. Això cap ciutat del món s'ho pot permetre. Cap ciutat del món es pot permetre anar reposant de forma constant cable que roben i fent aquesta doble inversió, no? Els manteniments i, a més, tornant a posar cable que ja existia.